Des de la Mutualitat Catalana de Futbolistes hem creat uns vídeos amb les principals lesions explicades pels nostres doctors amb l'objectiu de que els lesionats coneguin la seva lesió i el seu tractament. El diagnòstic serà fonamental per conèixer la seva lesió. Coneix la teva lesió, sortiràs guanyant. L'edema ossi és una inflamació intraòssia que normalment es produeix per un traumatisme, un cop directe o una lesió molt brusca, sobretot en el genoll i en el turmell. El lligament creuat anterior és una estructura que està dins del genoll, que ens va des del fèmur fins a la tíbia, i té una acció estabilitzadora. Al genoll hi ha uns lligaments que són els que amarren, fan que la tíbia i el fèmur vagin amb una certa congruència. La pubalgia es un síndrome que ocurre en el mundo del fútbol por un dolor específico y una descompensación de la musculatura a nivel de la sínfisis pubiana. Entonces, la musculatura interna del muslo es la que es más potente y descompensa la musculatura abdominal anterior. Vamos a hablar de la luxación de la articulación del hombro. La articulación del hombro es la parte de nuestro cuerpo que une el tronco con la extremidad superior. Definimos una luxación cuando perdemos el contacto entre las dos superficies que la forman, en este caso la cabeza del húmero y la glenoides, que es parte de la escápula. En el fútbol, la luxación de hombro sobre todo se produce mediante mecanismos traumáticos, ya sea por una caída o por un traumatismo. La tibia es un hueso largo de la pierna que se sitúa entre la rodilla y el tobillo. Una fractura de tibia no es una lesión muy frecuente a nivel del fútbol porque requiere un traumatismo importante de rotación o de golpe. La lesió muscular és la número 1 en freqüència aquí a la Mutualitat de Futbolistes. És una lesió, passa tant en els terrenys de jocs com a nivell dels entrenaments. Bàsicament tenim dos mecanismes de lesió. Tenim un mecanisme de lesió que és l'indirecte, que potser és el més freqüent, que el jugador nota una estrebada a nivell de cuixa, tant sigui cara anterior com sigui a cama, que són bàsicament els grups musculars que més es lesionen. I després tenim el mecanisme més per mecanisme directe, que seria el d'un traumatisme, sigui d'un company, sigui d'un contrincant, per una entrada, sigui contra una porteria, que aquest seria una mica menys freqüent. La clavícula és un os que uneix l'espatlla amb el tòrax. La seva funció és mantenir l'espatlla ben centrada en el tòrax i, per tant, quan hi ha un traumatisme que un cau sobre l'ombro al terra o posant la mà, l'energia que es transmet des del terra passa a través de l'ombro i a la clavícula, produint el que la majoria de les vegades és una fractura. Les lesions de turmell a la pràctica del futbol són una de les més freqüents de lesions que hi ha durant la pràctica esportiva. Són lesions que moltes vegades, al ser tan freqüents, passen una miqueta més desapercebudes o els hi resta importància. Realment, l'esguinç de turmell pot ser un esguinç de qualsevol dels dos lligaments, de la part de dintre, de la part de fora, i l'ideal és tractar-lo com si fos una lesió important, que és el que és. Hoy le voy a hablar de las lesiones musculares de menos de 5 centímetros. Son lesiones en teoría de buen pronóstico y de poca gravedad y son, creo, las más frecuentes en el mundo del fútbol. La tendinitis rotuliana és una causa comú de dolor a l'articulació del genoll que afecta a esportistes que practiquen diferents esports, entre ells el futbol. Es tracta d'una sobrecàrrega a l'aparell extensor del genoll, que està format pel múscul quàdriceps, el tendó quadricipital, la ròtula i el tendó rotulià. Els dos meniscos que tenim dins de cada genoll són uns tendrums situats entre les superfícies articulars del fèmur i de la tíbia. Tenen forma de mitja lluna, de secció triangular amb la base a la càpsula articular y el vértex lliure a la articulación. Las contracturas son bastante frecuentes en gente que practica deporte, sobre todo cuando se exige mucho a nivel físico, y lo que representan básicamente es una contracción involuntaria del músculo. Me gustaría hablaros de la lumbalgia como motivo de consulta en nuestra especialidad de la medicina deportiva en el mundo del fútbol.
consiste en un dolor lumbar bajo que en muchas ocasiones es mecánico. Las contusiones son simplemente golpes, es decir, aportes externos de energia a tu cuerpo. Parlant de les condropaties, hem de dir que la condropatia és la lesió del cartílag. Estem acostumats a parlar de lesions de cartílag, sobretot amb degeneració i amb artrosis. Però també la primera fase de la degeneració del cartílag, la sobrecàrrega, es diu condropatia. La periostitis es defineix com a inflamació del periosti d'un os. El periosti és la capa que recobreix qualsevol os i en aquest cas, a mútua de futbolistes i la més freqüent al futbolista és la tíbia. Els motius pels quals aquest periosti s'inflama són diversos. Pot ser la forma de la cama, hi ha uns peus cabos, pot ser per un mal calçat, que no sigui adequat a l'hora de la pràctica esportiva. La del futbol és un tipus de calçat que no té amortiguació, o en tot cas en té poca, o té tacs o microtacs. La ròtula és un os pla que forma part de l'articulació del genoll amb la tíbia, el peroné i el fèmur. Actua com una politja gràcies a les forces que exerceixen el quàdriceps sobre ella. El mecanisme lesional de la ròtula és per un impacte fort sobre el genoll o per un gir inexperat. Normalment es luxa cap a extern. Què vol dir que es luxa? Que surt de la seva articulació. La muñeca es una articulación a la base de la mano que permite muchas posiciones de la misma mano. Lógicamente, esta muñeca es la que dirigimos al suelo cuando nos caímos para frenar una caída violenta. Vamos a hablar de la lesión del nervio periférico. Como su nombre lo dice, es lesión de los nervios que están más distales, más en la periferia. Existen tres tipos de mecanismos principales de lesión. El más común, que es el de contusión, que es el más frecuente en el medio del fútbol. El segundo mecanismo es el de estiramiento, que esto suele pasar cuando hay una luxación de hombro, una luxación de rodilla, un golpe en el hombro, una mala caída. El tercer mecanismo és una laceració, que esto quiere decir una rotura completa del nervio. El tendó d'Aquil·les és un tendó molt gruixut que hi ha en el turmell, que uneix els bessons i el sòleo amb el calcani i que es lesiona freqüentment. Sobretot hi ha dos tipus de lesió que veiem en el futbol, que és la ruptura i la tendinitis, que és la inflamació. Molt bé, el menisc és una estructura dins del genoll. En tenim dos, a l'intern i a l'extern, tenen formes diferents i en el futbolista són els dos importants, però el més important és el menisc extern per la seva estructura anatòmica i la biomecànica. Fundamentalmente hablaremos del tratamiento conservador de los ligamentos laterales, ligamento lateral interno, ligamento lateral externo y aquellos esguinces leves del ligamento cruzado posterior. Tanto el ligamento lateral interno en sus grados desde un esguince leve a un esguince grave y el ligamento lateral externo en aquellos esguinces leves y medios pueden tratarse mediante tratamiento conservador. El tratamiento conservador consistirá en una inmovilización, ya sea con unas férulas de yeso, un yeso o una rodillera inmovilizadora, al que añadiremos o no suplementos biológicos como pueden ser los factores de crecimiento. El tobillo es una articulación compuesto por tres huesos, el perone a un nivel externo, la tibia a nivel interno y a la parte inferior por el hueso que se llama el astrágalo. Esta articulación, que es una articulación de carga, donde pasa todo el peso del paciente, que también es importante para la rehabilitación, se fractura habitualmente en un momento de torsió. El colze és una articulació que es troba entre el canell i a l'espatlla. És una articulació que, quan hi ha un traumatisme, pot ser o banal, que no tingui cap tipus de problema per tornar a jugar a futbol i per la vida normal, o pot ser una lesió molt greu. Coneguda la lesió, segons la seva gravetat, s'iniciaran un seguit de fases per la seva recuperació. Aquestes estan compostes inicialment per el tractament mèdic. Dirigit pel metge junt amb les infermeres, es poden aplicar tractaments mèdics tals com intervencions quirúrgiques, prescripció de medicaments, realitzar infiltracions o immobilitzacions, entre d'altres. Una segona fase del tractament serà la rehabilitació.
dirigida per un fisioterapeuta amb l'objectiu de retornar a l'estructura lesionada la seva habilitat per fer vida normal. Una vegada superada aquesta fase arriba la readaptació, dirigida per un readaptador que ajudarà al lesionat a posar-se en forma per al nostre esport. La readaptació físico-esportiva és l'última fase de la rehabilitació d'una lesió. Posarem en marxa l'activació general i específica tant a nivell cardiovascular com a nivell articular, lligamentós, tendinós i muscular. I finalment arribarà la tornada al futbol, ja dirigida per un preparador físic i l'entrenador, on recuperarà el nivell físic per l'esport competitiu.